Un tast a cegues, així com sommeliers, enòlegs, periodistes i professionals de la distribució han degustat els vins aromàtics amb herbes de Catalunya del 2017. L'objectiu, escollir-ne els millors. Els premis binaris s'organitzen en quatre categories, vermuts blancs, negres, vermuts especials i el reserva. Els experts auguren que la cultura del vermut perdurarà en el temps. Més que de moda, penso que, com diu l'Ester, és una tradició que s'ha adaptat una mica als temps actuals, no? I ara està en un moment àlgid, està molt bé. És un moment molt interessant per al vermut. Penso que és una moda, entre cometes, que es quedarà i que farà que la gent conegui una mica més el món del vi, i en aquest cas del vi i del vermut. Reus ha tornat a ser l'escenari d'aquest examen per a persones amb el paladar molt fi. Més enllà del tast, també s'ha pogut gaudir de conferències on s'han pogut conèixer les fórmules del vermut. Es va començar amb una primera edició que ja va arrencar aquí, en la ciutat de Reus. Va ser un gran èxit. Realment vam veure que projectava molt bé, funcionava molt bé per projectar la ciutat amb aquesta marca del vermut de Reus, i per tant arribar a una tercera edició que cada any va augmentant aquest prestigi d'aquests premis, per nosaltres doncs, és una satisfacció. Els guanyadors dels premis es coneixeran aquest dijous al migdia al restaurant Vermut Rofes. L'encarregat de presentar l'acte serà l'humorista Toni Albà.